perquè és molt fàcil, no?, que una persona decideixi viatjar a Ecuador o sumar-se de PCR, però com entra pel que sigui, perquè no ho ha fet mai o perquè no ha estat mai en contacte amb el voluntariat com a tal, per X motius, no?, tingui una idea diferent a la idea que realment es vol transmetre des de l'entitat o la forma de treballar que té l'entitat. Llavors, crec que el treball que fa l'Albert, per exemple, va molt més enllà del projecte i va molt més enllà del viatge i té molt, molt, molt clar que una de les seves principals funcions, no?, és com transmetre aquesta forma de treballar diferent que ara és molt més extensa i que hi ha moltes més entitats i, no?, que comencen a entendre que el treball allà és simplement pues, recopilar experiències, sumar, no?, com un agent més del territori, però sempre per darrere dels verdaders protagonistes, no?, que és la gent d'allà i que és al final el seu terreny i que nosaltres el que anem, doncs, és a seguir els seus passos. I això l'Albert és algo que transmet moltíssim, moltíssim, i s'agraeix molt perquè en el meu cas partia ja amb aquesta premissa, però estic segura que es troba amb PCRs que no parteixen, no?, d'aquesta idea i que l'aprenen allà. I crec que és molt interessant també gent que potser no s'ha trobat mai en aquesta situació que aprofiti l'experiència, no?, per aprendre això, que el màxim aprenentatge que s'emportarà serà aquest, no?, de aquí no hi ha ningú que tingui la veritat absoluta i que totes estem per compartir experiències i créixer plegades. No? Programa de coneixement de la realitat. I jo diria que té dos vessants. La més important per ESF com a entitat penso que és que els voluntaris que després ajudaran els projectes des d'aquí, des del nord, com es diu aquí, coneixin una mica o molt, el més possible, la situació real d'allò. Perquè hi ha hagut moltes coses que han fet ONGs amb bona voluntat que han sigut horroroses perquè s'han fet amb la mentalitat de la gent que viu aquí i aplicat en un puesto que no tenia cap aplicació o fins i tot era contraproduent el que s'havia fet. O sigui, hi ha una llista de desastres que s'han fet amb tota la bona voluntat. Llavors, això és molt important, perquè la gent que després des dels grups de recolzament d'aquí del nord puguin ajudar a els projectes, coneguin realment la situació real del que estan fent. El fet de que es treballi tant allà com aquí, que s'intentin fer coses, no?, transversals, també de traspassar coneixements d'un lloc a l'altre, que aquí el ventall de treball sigui també molt ampli, jo crec que dona molta versatilitat i molta possibilitat d'encaix, per tant, és molt interessant.